aconseguir aquesta medalla que veiem aquí a la foto de darrere. Vale. I ja està, no? Després vaig estar a punt d'anar als Jocs Olímpics de Pequín, que també hagués coincidit amb l'Albert, però bueno, una lesió, una caiguda, en un moment que vaig tenir mala sort, doncs em vaig trencar aquí el fèmur i ja no vaig poder anar. I em vaig quedar a l'escenari, però ja era quasi segur, bueno, segur que hi anava. Ja tenia la roba i tot de casa. Perquè veieu que també tot és difícil, no? Que tot era un desfacet, el mateix any, també tercer, en el campionat del món. I aquestes que són, amb la bandera de Colòmbia, què serà? És una Copa del Món de Colòmbia. Gràcies a ser esportista d'èlit, doncs et permet també el tema de viatjar per tot el món. I jo, doncs, com podeu veure, doncs, he estat a pràcticament tot el món amb el tema de la natació. I hi ha Pequín, que és a Xina, llavors hi ha Sud-àfrica, que va anar a fer un mundial, Holanda van fer uns europeus, el Brasil van anar a Rio, també, el 2009 van fer un mundial en piscina curta. Passa-la, ja em vulguis. Oh, no. Molt bé. Molt bé. Molt bé.